El programa CatLabs està integrat dintre del que és el RIS3Cat i segueix una mica les directrius que des d'Europa es donen amb el tema de l'estratègia intel·ligent. Catalunya té el seu propi RIS3, que és el RIS3Cat, on es desenvolupa aquesta proposta i aquesta estratègia intel·ligent de Catalunya. O sigui que el que estem fent està integrat i alineat amb les propostes que es fan des del RIS3Cat. Pel que fa aquí aquí ara precisament ens estan explicant experiències, altres ja les coneixien. Per destacar, per exemple, el que s'està fent tant a nivell d'educació amb els instituts d'FP, s'està fent una feina molt important amb les empreses, amb una visió de fer projectes d'innovació. Això que és molt important no només aquí, no només a Catalunya, sinó a nivell europeu. Fa just un mes es va presentar a Brussel·les com un cas d'èxit a Europa, o sigui que això és important que ho coneguem. Altres experiències que s'estan comentant, per exemple, a més petita escala, els Fab Labs que estan tirant projectes a nivell més micro o fins i tot l'evolució d'entitats que ja fa anys que estan treballant, els punts TIC, per exemple, que des de la visió anterior de l'alfabetització digital han anat fent una evolució i en aquests moments ja estan entrant al camp de la innovació i treballant directament amb el ciutadà. Sí, però sobretot amb el que hem anat parlant, sobretot amb la delegació del govern, és conèixer realment quines són les necessitats, quins són els reptes que té el territori. I no és més que buscar solucions amb aquests reptes. I això no ho podem fer si no coneixem directament els actors que estan al territori, les iniciatives que existeixen i quines prioritats hi ha. Per això ho hem de fer clarament de la mà i necessitem aquest coneixement al màxim de gran possible per poder tirar endavant aquests projectes. A veure, ens hem trobat prèviament a la sessió per explicar com tenim el territori, el tema de les comunicacions viàries, el tema de les telecomunicacions, la mancança que tenim, la població dispersa, l'envelliment. Hem situat les persones que avui venen a fer aquesta formació una mica què tenim aquí i aquesta dispersió territorial i tants quilòmetres pel mig. A partir d'aquí el que s'està fent és això, veure quins agents estan treballant damunt del territori en tot temes d'innovació, des de microempreses fins a entitats, fins a grups informals de persones que estan treballant en tot l'àmbit de la innovació. I aquí el que es tracta és que amb les persones que avui han vingut en aquesta sessió de treball, més altres que s'hi puguin incorporar, fer una xarxa connectada i que entre tots es puguin ajudar a crear projectes innovadors. I aquesta xarxa després hi ha una pàgina web que també podran accedir-hi perquè es tracta de connectar, de fet, tota Catalunya, tot el nostre territori, per posar-lo i per posicionar-lo dins d'Europa com un dels més avançats en tot el tema d'innovació. S'està fent de manera itinerant. Aquesta és la segona sessió que realitza. La primera va ser a Lleida la setmana passada i, per tant, aquest és el segon lloc. I a mesura que es van fent aquestes actuacions es veia la millora. Per tant, per aquest motiu, és que avui hi haurà també una mena de trobada a peu dret, un dia a peu dret perquè la gent pugui conèixer-se, connectar-se, saber exactament què fa cadascú. Perquè el que es tracta precisament és de crear sinergies, de fer enfortir aquesta xarxa que sigui cada vegada més potent i amb la que s'impliquin més actors del nostre territori. El que és important que totes les persones que vivim en aquest territori, que treballem en aquest territori, anem juntes i creem projectes conjunts. Un exemple, el que és la formació professional. Amb la inspecció de la formació professional del Departament d'Ensenyament estem treballant perquè aquest territori, realment amb les seves especificitats, també tingui una manera de fer també concreta. Per exemple, l'Institut de la Pobla és un referent a nivell esportiu, i no només pel Pirineu, sinó per tota Catalunya i fins i tot per fora de Catalunya. El mateix intentarem fer amb la resta d'instituts de formació professional, veure de cada comarca del nostre Pirineu en què es pot especialitzar, que sigui pròpiament nostre i que realment
no només la gent no marxi d'aquí, sinó que ens vingui gent de fora i que es pugui formar aquí i donar la importància que té els valors que tenim naturals, en aquest cas d'innovació, que també la podem fer, de salut, fins i tot que també tenim àmbits que poden ajudar a contribuir a la salut de les persones.